El material necessari per realitzar una ovariectomia en gata és un drap estèril per delimitar el camp quirúrgic, gases estèrils, un bisturí amb fulla número 2, les tisores de dissecció amb Metzenbaum i unes tisores Mayo. També es necessiten pinces de dissecció amb dents i pinces sense dents, de tipus Addison. Per últim, es necessiten portaagulles, 2 mosquits hemostàtics i una sutura amb monofilament reabsorbible de calibre 2 zeros, amb una agulla corba d'un mig, de 26 mm i punta triangular. Un cop realitzada la preparació sèptica de la pell i col·locat el camp quirúrgic estèril, es realitza una incisió cutània a la línia mitja abdominal, des del melic fins aproximadament a la tercera mama. És important que la incisió es faci amb un sol tall de bisturí, agafat en forma de llapis o de ganivet, per evitar microlesions i aconseguir un tall net dels teixits. Un cop exposat el teixit subcutani, aquest es dissecciona utilitzant unes tisores Metzenbaum, que s'obren i es tanquen suaument fins a exposar la línia alba. Un cop exposada, la línia alba s'eleva utilitzant les pinces amb dents i, amb el bisturí orientat cap amunt, es realitza una petita incisió per accedir a la cavitat abdominal, evitant així la perforació accidental d'estructures internes. Aquest pas és d'especial importància, sobretot en animals amb sospita d'adherències, per exemple, gates de carrer que poden haver tingut gestacions prèvies. Abans d'ampliar la incisió, es comprova que no hi hagi adherències abdominals utilitzant les tisores Metzenbaum o un dit. Un cop verificat, la incisió s'amplia lleugerament. Per localitzar el tracte reproductor, s'introdueix el dit índex a la cavitat abdominal seguint la paret lateral. Es gira el dit índex fins pescar la banya uterina, que es tracciona suaument cap a l'exterior. Per facilitar la localització de la banya uterina, es recomana buidar la bufeta de l'orina i desplaçar el paquet intestinal. Un cop exterioritzada la banya uterina, cal identificar els vasos uterins, l'ovari dret, el pedicle ovàric, format per l'artèria i la vena ovàrica, la bossa ovàrica, que inclou el mesovari i el mesoàlpinx, el lligament ample i el lligament propi de l'ovari. És important evitar aplicar una tracció excessiva, ja que això podria provocar lesions o hemorràgies. Un cop identificades les estructures, es crea una finestra lligament ample utilitzant un mosquit hemostàtic. A través d'aquesta finestra s'introdueix la sutura reabsorbible, amb la qual es realitza una lligadura en massa dels vasos ovàrics, cranialment a l'ovari. La lligadura es realitza utilitzant un nus de cirurgia reforçat. Recorda que aquest és un 2 paral·lel 1 paral·lel 1. És important confirmar que la lligadura en massa no inclogui teixit ovàric, per evitar la síndrome del teixit ovari remanent. Els caps de la sutura es tallen utilitzant les tisores Mayo. A continuació, es realitza una segona lligadura distal a la primera per reforçar l'hemostàsia. Una de les sutures es subjecta amb el mosquit hemostàsic per comprovar que no hi hagi hemorràgia del pedicle ovàric. A continuació, es realitzen 2 lligadures en massa dels vasos uterins i la banya uterina, que es situen caudalment a l'ovari, també utilitzant un nus de cirurgia reforçat. Una de les sutures es manté subjectada amb un mosquit per verificar l'absència d'hemorràgies. Un cop realitzades les 4 lligadures, s'agafa l'ovari entre els dits i es ressecciona. El tall es realitza amb unes tisores Metzenbaum, entre l'ovari i les lligadures. A continuació, utilitzant una gasa estèril, es netegen les superfícies de tall i es comprova l'absència de sagnat, tant del pedicle ovàric com dels vasos uterins. És important verificar que no apareix hemorràgia en reduir la tensió del teixit.
Un cop confirmada l'hemostàsia, es tallen els caps de la sutura i es retiren els mosquits. Un cop s'ha disseccionat l'ovari dret, cal localitzar la banya uterina esquerra. Per fer-ho, es segueix la banya uterina dreta fins al cos uterí i posteriorment la banya uterina esquerra, que s'exterioritza. A continuació, es repeteixen els mateixos passos seguits anteriorment a l'ovari contralateral. En primer lloc, es realitza la creació d'una finestra al lligament ample amb un mosquit. Es fa una doble lligadura en massa del pedicle ovàric a través de la finestra i una de les lligadures es subjecta amb un mosquit. A continuació, es realitza una doble lligadura en massa dels vasos uterins i de la banya uterina esquerra. Una de les dues lligadures també es subjecta amb un mosquit. Seguidament, s'allibera l'ovari esquerre tenint molta cura de no deixar teixit ovàric romanent. Finalment, es verifica l'absència de sagnat a les dues superfícies seccionades. És important comprovar-ho amb i sense tensió del teixit. Un cop confirmada l'hemostàsia, es tallen els caps de sutura i es reintrodueix la banya uterina esquerra a la cavitat abdominal. El tancament de la cavitat abdominal es realitza per plans anatòmics. En primer lloc, es tanca la línia alba, mitjançant una sutura contínua d'aproximació. El punt d'ancoratge es realitza caudal a l'incisió, fent un nus de cirurgià reforçat sobre el teixit sa, i es continua la sutura en direcció cranial. Sempre que sigui possible, es captura només la paneurosi, ja que això redueix la tensió i millora la cicatrització. Recorda que per evitar deteriorar l'agulla cal utilitzar pinces sense dents tipus Addison. El tancament de la sutura contínua es realitza formant un bucle final, sobre el qual es fa un nus de cirurgià reforçat. Per ajustar correctament la tensió de la sutura, abans de tancar el nus, el portaagulles s'introdueix a dins del bucle i s'obre lleugerament. Per reforçar el tancament, es poden col·locar 1 o 2 punts de Nix d'inversió. Aquests absorbeixen la tensió i permeten que la sutura contínua quedi protegida. El teixit subcutani es tanca amb una sutura contínua d'aversió, amb l'objectiu de reduir l'espai mort i aproximar els teixits. El tancament de la sutura contínua es realitza formant un bucle final, sobre el qual es fa un nus de cirurgià reforçat. A continuació, es realitza una sutura intradèrmica, que redueix el risc de que la gata es tregui els punts i permet un millor resultat estètic. El punt d'ancoratge es fa a uns 2 o 3 mm des de l'inici de la incisió i es comença a fer els punts intradèrmics recorrent els dos llavis de la ferida, de manera que el nus queda amagat sota la sutura intradèrmica. Per acabar la sutura intradèrmica s'utilitza un nus d'Aberdeen, formant una cadena de petits llaços consecutius que bloqueja la sutura. Finalment, el fil complet s'introdueix a través de l'últim llaç i es passa pel pla intradèrmic abans de tallar-lo, de manera que ni la sutura ni els nusos queden exposats a l'exterior.